Anem al proper punt del temari, el punt 4, operacions amb nombres naturals. Està clar que a matemàtiques cal saber sumar, restar, multiplicar i dividir. Fem un exemple de cadascuna, suposo que esteu una miqueta fins als nassos de fer operativa. Per donar-li una miqueta més d'emoció ho faré amb nombres decimals. Recordeu que hem de col·locar, aquí tenim les unitats amb les unitats dels dos números, després la coma, i aquí tenim la primera xifra decimal, col·locada una a dalt de l'altra. Un cop situem els dos números, ara ja és molt fàcil. 5 i 0 farien 5, 2 i 2 farien 4, posaríem la coma, 9 i 4 farien 13, m'emporto una, 8 i 8 farien 16 i una 17, m'emporto una, 7 i 7 14 i una 15, m'emporto una, 4 i 2 6 i una 7, 6 i 3 fan 9 i 4. Ja tindríem feta la resta. Feta la suma. Anem ara a la resta, fem el mateix. Primer de tot, col·loquem correctament els dos números, unitats amb unitats, desenes amb desenes, centenes amb centenes, unitats de miler, desenes de miler, etc. Tenim la coma aquí i els dos primers números decimals els situem un a sota de l'altre. I ara ja podem restar, de 0 a 5 anirien 5, de 2 a 2 anirien 0, posem la coma, de 9 a 14 farien 5, 8 i una 9 fins a 18 farien 9, 7 i una 8 fins a 17 farien 9, 4 i una 5 fins a 12 farien 7, i en aquest cas 3 i una 4 fins a 6 farien 2, i de 0 a 4 anirien 4. D'acord? Hi ha diferents mètodes per resoldre una resta. Jo he fet aquest, que és el que em van ensenyar quan era petit, però si us han ensenyat altres tipus de mètodes per resoldre restes, cap problema, la qüestió és que ho feu bé. Anem a la multiplicació. Recordeu que per multiplicar el que fèiem era, aquí tant fa l'ordenació, fèiem el primer per tots aquests d'aquí i el segon per tots aquests d'aquí. Anem a començar. 7 per 5 fan 35, m'emporto 3, 7 per 2, 14 i 3, 17, m'emporto una, 7 per 4 fan 28 i una 29, m'emporto dues, 7 per 8 són 56 i 2, 58, m'emporto 5, 7 per 7 són 49 i 5, 54, m'emporto 5, 7 per 2, 14 i 5 farien 19. Fem el mateix amb el 9, multiplico tota aquesta filera. Recordeu que el col·loquem en aquesta posició d'aquí. 9 per 5 serien 45, m'emporto 4. 9 per 2, 18 i 2, 22, m'emporto 2. 9 per 4, 36 i 2, 38, m'emporto 3. 9 per 6, 72 i 3, 75, m'emporto 7. 9 per 7, 63 i 7, 70, m'emporto 7. 9 per 2, 18 i 7, 25. A partir d'aquí sumem. 5, 12, 7 i 5 fan 12, m'emporto una, 9 i una 10 i 2, 12, m'emporto una, 8 i 8 fan 16 i una 17, m'emporto una, 5 i 4, 9 i una 10, m'emporto una, 9 i una fan 10, m'emporto una, 5 i una 6 i una 7 i el 2. Tenim una, dues, tres xifres decimals, una, dues, tres xifres decimals, per tant col·loquem la coma en aquesta posició. Molt bé, repassada la multiplicació, anem a fer una divisió amb decimals, per exemple. Podríem fer aquesta d'aquí, fixeu-vos que aquí tenim dos decimals i aquí un, anem a eliminar els decimals multiplicant per 100 o el que és el mateix, corrent la coma dues posicions cap a la dreta, multipliquem per 100 el dividend i multipliquem per 100 el divisor, és a dir, multiplicat per 10 seria 95, multiplicat per altres 10 serien 950. I a partir d'aquí, aquí tinc tres nombres, agafo els quatre primers, 27 entre 9, cabria 3, però ens passarem. Per tant, provem amb 2, 2 per 0, 0, a 4 és 4, 2 per 5, 10, a 18, 8, m'emporto una, 9 per 2, 18 i una 19, de 19 a 27 van 8. Baixem el 2, 88 entre 9 cabria 9, 9 per 0, 0, a 2 és 2, 9 per 5, 45, a 54 anirien 9, i 9 per 9 són 81 i 5, 86, a 88 anirien 2. Baixaríem el 5, 29 entre 9 cabria 3, 3 per 0, 0, a 5 és 5, 3 per 5, 15, a 22, 7, m'emporto 2, i 9 per 3, 27 i 2, 29, a 29, 0. Per tant, ja tenim feta la divisió, revisada la divisió. Al proper punt del temari el que faríem seria treballar les propietats dels nombres naturals.